Ei, Miquel, Digues. bones, escolta, que estic aquí al cau, que estava remenant coses de pioners per preparar el pas de branca i m'he trobat una carta, però no tinc ni idea de què és. Saps si en Jofre sap alguna cosa o tu? On t'has trobat? Pues per aquí dintre el calaix. A dintre del calaix. Sí, estava allà remenada, tirada. No hi ha la dona de DF o algú que sàpiga... He pujat, però en Fermín no està. Bueno, fica agrupament escolta amb un cabrer 08348 Cabrius Maresme. O no fica res més la carta ni el sobre ni... La direcció. Sí, és per nosaltres, en principi. Sí, que no ni d'escolta ni nada, vull dir la direcció i prou. Exacte. Et puges i ho mirem? No sé. Que aquí esteu, aquí? Pues estic amb enquadrada. Vale. Bueno, intento parlar amb en Jofre i vinc cap aquí, vaig cap aquí, vale? Vale, tranqui. Vinga. Vinga. Adéu. Adéu.